Hola, sóc en César Rojas i aquí comença una nova edició del Rocòdrom. Dissabte 25 d'abril en directe, Ona de Sants Montjuïc, des dels estudis del carrer Melcior de Palau, número 70, al barri de Sants de la ciutat de Barcelona. I en diferit els dissabtes a la tarda a Ràdio Estafrancs, els dilluns a Ràdio Trini Jove, Ràdio Barberà i Ràdio Salrà, els dimarts a Ràdio Joventut, Ràdio Puigcerdà i Ona Mediterrània, els dimecres a Ràdio Sant Feliu, els dijous a Ràdio Argentona i des d'internet quan vulguis i on vulguis. El Rocòdrom.cat, el Rocòdrom.cat, el Rocòdrom.cat, aquesta i cap altra és l'adreça a internet d'aquest programa de ràdio. Al web del Rocòdrom no només hi trobaràs tots els programes que emetem en directe els dissabtes a la 1 de la tarda des de l'emissora local més veterana de la ciutat de Barcelona. Què dius, cara girada? Al web del Rocòdrom també hi trobaràs cròniques, entrevistes, ressenyes, tot i més. Al web del Rocòdrom, tio, el Rocòdrom.cat. I si ens vols escriure per dir-nos qualsevol cosa que tinguis amagada allà al puny dret i molt fàcil, un correu electrònic a hola@elrocòdrom.cat o bé al rocòdrom@onadesans.com. Comencem el Rocòdrom d'avui! Un Rocòdrom, amics i amigues, heavis tots. Que tinga el ple enorme de fer de nou molt ben acompanyat en aquesta ocasió de Wild Wind, que acaben de treure el seu segon LP 1640. Parlarem distesament i el temps que faci falta amb tres dels seus components, però abans de presentar-vos-els, dir-vos que la setmana passada vam tenir aquí a Litúrgia, que van venir a parlar del seu primer LP, anomenat U, o el primer de Litúrgia, i que, com és habitual entre totes aquestes bandes que ens visiten, van portar una cosa per sortejar entre tots vosaltres. En aquesta ocasió va ser un CD. I aleshores, doncs, això que sortejàvem un CD, havíeu d'encertar la pregunta com va morir i on va morir l'últim gollut. Llavors, per conèixer la història i poder donar la resposta, el que havíeu de fer era escoltar amb molta atenció una de les cançons d'aquest disc, perquè allà hi havia la resposta. I és que l'últim gollut va morir d'un tret a Ribes de Freser. I ja tenim guanyador o guanyadora, en aquest cas és la Àurea Vidal. Moltes felicitats, Àurea. Ja t'he escrit un correu electrònic, per tant m'has de respondre per dir-me si vols venir aquí a la ràdio un dia de programa a recollir el CD o vols que te l'enviï a casa teva. I moltíssimes gràcies a tots per haver participat i, per suposat, a Litúrgia també. Un plaer i moltíssimes gràcies. I ara sí, comencem per donar la benvinguda als nostres convidats d'avui. Començo per la meva esquerra, tinc l'Héctor, el cantant de Wild Wind. Hola, Héctor. Què tal? Bon dia. Bon dia, benvingudíssim. Al seu costat, al mig, el senyor Marc, guitarrista rítmic i també compositor principal de la banda. Hola, Marc, benvingut. Hola, César. Com estàs? Bé. Estupendo. I al seu costat tenim l'Artur. Hola, Artur, guitarrista solista de la banda. Com estàs? Hola, molt bé. Benvingut de nou. Ben trobat. Tots heu vingut ja. L'Héctor va venir presencialment amb Noctambuls deu fer 3 anys o 4 anys, no? 4 anys, no? Per any més o menys. I després virtualment o telefònicament vas intervenir amb l'entrevista anterior que van fer a Wild Wind per 1714. Un primer disc que va sortir quan? Fa... doncs... 3 anys gairebé, no? 3 anys gairebé, no? Més o menys. I mig. 3 anys i mig, ja? 3 anys i mig, sí. Sí, passa el temps molt ràpid, Sí, 2022.
I en aquest cas, doncs, 1640 va sortir oficialment ahir, oi que sí? Tot i que 2 dies abans ja estava a YouTube, el canal aquest de New Wave of Traditional Heavy Metal, ja estava allà penjat, que els hi passa el vostre segell, i bueno, allò va ser un primer tastet, però bueno, que es pugui comprar, vaja, doncs, disponible des d'ahir, divendres 24 d'abril. Bé, parlarem de moltes coses. Primer anem a recapitular una miqueta, és una cosa que m'agrada fer amb les bandes que venen després d'haver presentat abans un altre treball, i aleshores vull que m'expliqueu una miqueta quina és la vostra valoració, el balanç que feu d'aquest primer treball 1714, quina ha estat la repercussió que ha tingut, quina importància, quin pes ha tingut en el que després ha esdevingut 1640, hi ha hagut un canvi de segell, també parlarem després específicament d'això també, però bueno, vull saber una mica quin balanç feu d'aquest primer treball 1714. Bueno, jo crec que... Aprova't el micro tant com... Si pots... Així, molt millor. Crec que el balanç no pot ser més positiu. Nosaltres vam treure el disc sense tenir intenció de fer concerts després, i jo crec que tot el que va venir ens va sorprendre, sobretot a nivell d'aquí de l'estat espanyol, aquí i a l'estat espanyol, que realment hem rebut un suport, jo crec que bastant més important del que fins i tot nosaltres ens esperàvem. Vull dir, ens han donat l'oportunitat de tocar a festivals on costa molt entrar, i bueno, jo crec que nosaltres ens vam sorprendre, fins i tot una miqueta de tot això. Ens faltava fer el salt fora, que esperem que ara amb el 1640 es comencin a obrir portes. Héctor i Artur, alguna cosa comentada d'això, afegir, a complementar del que ha dit el Marc? Molt poc, perquè en realitat és això la gran sorpresa que vam tenir del moment en què ens vam decidir de posar en directe el 1714, doncs l'acollida que va haver brutal per part de festivals que, com ha dit el Marc, que costa molt d'entrar, i no només era centrar el festival, sinó després de veure tota l'audiència que t'ha fet una benvinguda i ha acollit el disc molt bé. I per això va ser un èxit completament, no dic, potser inesperat. Sí, bueno, és que jo crec que realment, com que no hi havia expectatives, no, darrere... No, perquè, era agafar i fer el disc que teníem ganes de fer, i després l'audiència per la per si mateixa. Les expectatives, clar, s'han creat ara, oi? Sí, clar, veient tot allò, jo crec que tots ens vam començar a animar de dir, bueno, va... Això l'he escoltat, o fa molt de temps li vaig llegir al Bon Jovi, que va dir que per fer el primer disco, doncs, primer que van tenir tota la vida i que, doncs que era el primer disco i total, no? Doncs era el primer disco. Un cas molt similar. Sense tal, no? Sí. I després el segon, clar, vosaltres esteu ahir, en quant a popularitat, ahir. Héctor, tu vols afegir alguna cosa? No, bueno, és una miqueta remarcar el que deien, no? O sigui, no hi havia cap mena d'expectativa, no hi havia cap mena d'intenció inicial de fer gaire més que gravar el disc i poc més. Va sortir l'oportunitat d'editar-ho perquè doncs el Javi Félez també deia, no, hòstia, pues si sona això molt bé, pues per què no i tal, i aleshores vam dir, bueno, pues anem a veure el què. Van començar, sobretot el Marc, que és qui anava movent tot, Fighter Records va dir, pues tirem, i ja amb el primer single jo vaig una mica flipar perquè va ser, hòstia, què està passant? Que la gent està reaccionant molt, molt bé. I ja amb el primer concert, fer un sold out i deixar gent fora, quan no teníem, cap mena d'expectativa de que tingués una resposta així, doncs van dir, hòstia, pues potser a lo millor es pot passar alguna cosa, i ja després Schools of Metal, Pounding, coses que dius, hòstia, què està passant? De fet, recordo en l'entrevista que vam fer, ja dèieu això, de que en principi era un projecte d'estudi i que sobretot pels germans Julió que et van arrossegar molt, oi mare? Sí, van ser ells. Això ho hem de portar en directe. Van ser ells. I mira, doncs, en part per això esteu aquí de nou, no? Una altra vegada. Bueno, deixeu-me que posi el disco de fons, aquí, a veure si ho he encertat. Se sent? Se sent, no? Sí, però ens has començar per una intro, no?
Sí, però hauria d'estar sonant... a veure... Ara sí que... Ara sí. Ara ja ho tenim. Ara sí, però el posarem de fons fluixet perquè tal. I aleshores anem a aprofitar-lo del sorteig, perquè a Wildbeat també ens han portat un CD, el tens per aquí, Marc, perquè sí, la penya el pugui veure, els que veuen això en vídeo. Doncs quina superpregunta superdifícil han d'encertar per tenir la possibilitat d'emportar-se aquest CD? La pregunta, doncs... Difícil amb l'existència de Google. Sí, no, a veure, cal teclejar-ho, eh? Cal teclejar-ho, i teclejar molt cansa. És per dir quin dia va ser el corpus de sang. El corpus de sang. D'acord. Molt difícil. Sí. El corpus de sang. Quin dia va ser, Quin dia de l'any, Quin dia de l'any. Un dia... No, el dia i l'any. Exacte. Perquè estem parlant d'història. L'hora no? Dia, mes i any. Correcte. I any, exacte. L'hora una mica més difícil perquè els rellotges d'aquell llavors no... Els donarem una pista a la penya. L'any té molt a veure, però molt a veure amb el títol de l'àlbum. Sí. Vale? Sí. Vale? Jo crec que sí. No cal fer el càlcul, o sigui... Vale, ja d'allò, Aleshores, per participar, heu d'enviar un correu electrònic a hola@elrocodrum.cat. Teniu temps fins al divendres vinent, que serà divendres. Divendres serà dia 1, oi? Dia 1 de maig. Dia 1 de maig, doncs a les 8 del vespre. Vale? Fins divendres, dia 1 de maig, a les 8 del vespre, podeu enviar les vostres respostes a hola@elrocodrum.cat. En aquell moment faré el sorteig entre totes les respostes rebudes sense notari, però amb bona fe, i la persona doncs, que sigui la guanyadora ja li escriurem correu electrònic i bla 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 bla. Vale, 1714, 1640, el següent disco s'anomenarà 2017 o...? No apretis, no. Aquesta pregunta la tenia com més cap al final, però mira, m'ha sortit ara fer-la així. Bueno, perquè a més jo el vaig encertar, el títol de... no sé si us ha explicat el Pablo això. Pablo, una salutació. Que li vaig dir, doncs jo diria, ja veuràs com el disco nou es dirà 1640. No sé quin dia va ser que tal, que van fer així la broma, i em va dir, hòstia, doncs... Estàs insinuant que no som gaire originals, no? Bueno, que la història, sobretot a tu, oi, t'agrada molt, que volies parlar de la nostra història i esdeveniments importants, i no sé per què tenia el d'allò de que la cosa, doncs... continuaria per aquí. Bueno, mira, vaig fer així de broma, no? I per això ara us he fet l'altra broma, Bueno, primer, canvi de segell. És a dir, heu estat amb Fighter Records i abans m'heu parlat de la repercussió que ha tingut 1714 i no sé si això té a veure amb el fet que ara estigueu amb Dying Victims, que és un segell més potent a nivell europeu, sobretot. Expliqueu-me, és a dir, heu volgut marxar de Fighter Records, us va picar la porta Dying Victims, teníeu diverses opcions i heu pensat que Dying Victims era un segell doncs, que valia la pena per fer un pas endavant. Com ha anat això? Bueno, bàsicament el primer és agrair la feina feta per Fighter Records, perquè crec que a nivell nacional i repercussió internacional, perquè Fighter Records també mou fora, ens va ajudar molt realment a potenciar el nom d'una banda que, insisteixo, no teníem ni demos ni concerts abans de la publicació del disc. Sí. O sigui, sortíem com un bolet del no-res, vull dir, el primer això, aquest agraïment, no, cap a la feina feta pel Rotten. Però un cop vèiem que la cosa estava agafant consistència, clar, un cop hem explotat el que és l'estat espanyol amb el primer disc, realment el que necessitem com a banda, perquè jo crec que si no hi ha un progrés com a banda, al final les bandes es penseixen, no? O es perd la motivació, era sortir fora. Clar, quan va sortir el tema de Invictims, jo crec que no ens ho vam ni pensar. És el segell a nivell underground, a dia d'avui potser és dels més potents d'Europa, i bueno, ens donava una presència i una notorietat fora d'aquí que potser amb el primer no vam acabar de tenir, tot i que sí que hem tingut repercussió fora i ens ho han fet saber, però clar, Dying Victims és un altre nivell, és un altre nivell.
I van ser que es van posar en contacte amb vosaltres o vau tantejar vosaltres aviam si... No, jo estava tantejant segells i de fet amb el flow d'Invictims jo fa molts anys que tinc relació. De fet, ell quan va començar amb el seu primer fanzine va ser una de les primeres entrevistes que ens va fer a Corbull Exterminator i fa anys que hem mantingut aquesta relació i de fet ell va estar a punt de treure el primer. Vale. El que passa és que suposo que tot això de que sortíem com un bolet del no-res potser va frenar i em va dir, ostres, el disc m'encanta, però hosti, potser m'espero, no? I amb el segon va tenir una reacció immediata de dir, ostres, si voleu us el trec jo. I entrant en el contingut de 1640, teníeu molt clar que volíeu continuar fent discos que expliquessin la nostra història i per això vau pensar en un esdeveniment tan important com va ser la Guerra dels Segadors, també coneguda com a Guerra de Separació, que va començar un dia de 1640, un dia que no direm, però que potser encertareu a qualsevol de vosaltres. Teníeu molt clar que volíeu continuar per aquest camí? Sí, no? Jo crec que això ja, jo crec que ja és un segell d'identitat de la banda. Sí, perquè al final cantar sobre el rock and roll, el heavy metal, les festes, això està molt trillat. Sí que és veritat que hi ha moltes bandes també internacionals que busquen molt fer discos conceptuals o parlar sobre esdeveniments importants i això, però també és veritat que tot aquest tipus de bandes fan o parlen sobre qüestions que són molt bèsties a nivell mundial. No hi ha una investigació, per dir-ho així, o un explicar una història d'una cosa que és molt més local, per dir-ho així, no? I aleshores també existeixen esdeveniments importants a nivell més local. Sí, tant. I si et poses a investigar, potser inclús trobes sobre el barri de Gràcia en l'any... Absolutament, clar. Vull dir que cada indret té la seva història. Clar, i aleshores donar-li espai a històries que són molt més properes de nosaltres i entendre o saber a nivell històric coses que han succeït, ostres, doncs està molt bé. Si a sobre ho fem amb l'estil que més ens agrada i que ens omple i que a la gent li pugui agradar també, doncs millor encara. I més enllà de les opinions polítiques que pugui tenir cadascú, i fins i tot cadascú de vosaltres, seguiu mantenint, entenc que aquest no és un disc polític, és a dir, en 1714 dèieu que no era un disc polític, sinó que era un disc on explicàveu la història de Catalunya des de la perspectiva dels catalans, i aquí entenc que és el mateix, és a dir, vosaltres voleu ser una banda que explica la història de Catalunya, però que almenys com a banda no busqueu ni reivindicar res, no hi ha posicionament amb això. No hi ha posicionament, és interès històric. És un interès purament... Sí, de fet, Marc, que és qui ha estudiat tot per fer, diguem, la temàtica, és això, o sigui, ell amb el primer disc va estar anys investigant en museus, en arxius d'història, en documentació, o sigui, no és una qüestió partidista, és qüestió d'agafar els documents oficials que existeixen i d'allà recollir una història per després explicar-la. Amb aquest segon disc també s'ha fet el mateix. Sí que és veritat que el Marc, això ho parlàvem ell i jo, que en lloc de buscar tant el rigor històric, expliquem la història, però també fem-la més divertida, per dir-ho així. Des d'un punt de vista més heavy metal, no? Això mateix. Aviam, m'expliqueu una mica això, doncs, és a dir, heu buscat més... com es viu una batalla, per exemple? Jo crec que és més un tema de l'enfoc de les lletres. Sí. El temps que vaig tenir, per desgràcia, per investigar sobre el primer, vaig aprofitar una baixada laboral molt llarga per un accident que vaig tenir i vaig tenir molt temps lliure. Sí. Clar, amb aquest ja no l'he tingut, tot aquest temps. La meva situació personal també ha canviat i amb aquest, dintre d'aquest rigor històric, perquè segueix sent un disc conceptual acotat i cronològic, sí que vaig veure que el temps que tinguéssim l'havíem de potser dedicar més a la música i no tant a les lletres. D'acord. I l'enfoc que se li ha intentat donar és un enfoc d'unes lletres que siguin més heavy metal i no tant una lliçó d'història, dintre del rigor històric. Sí, rigor històric. Sense inventar-se res, sinó... Clar, evidentment. Posar l'atenció en
fer cançons, potser, Bueno, no? és que un detall important és que la primera, el 1714, està com molt explicat des del punt de vista d'un narrador, Sí. en moments puntuals, Sí, és veritat, i sí. aquest, en canvi, vaig decidir que per fer-lo més proper al públic, i clar, tot ve una miqueta a raó del que ens ha anat passant, no? Toques en directe, veus la reacció de la gent, i al final, quan nosaltres fem un concert tenim la sensació que hem fet un concert de heavy metal. Nosaltres som una banda de heavy metal, no professors d'història, Sí. per molt que ens agradi. I l'enfoc que vaig decidir donar-li era més en primera persona, ja sigui si estem explicant alguna cosa per part dels catalans o per part del Regne de Castella, aquest disc, totes, juraria que totes estan en primera persona. Era una manera molt més directa d'interpel·lar al públic, correcte. Molt bé, molt bé. Quina és aquesta que està... Winds of Ash and Dust. Hem agafat just al principi, eh? Sí. És el primer senzill que vau treure? El segon. El segon, eh? El segon. Quin ha estat el criteri per escollir els senzills? Després us diré quina és la meva cançó preferida, d'acord? Pista, no és cap dels senzills, però bueno... Bueno, ja aprofitarem i parlarem de més coses amb això dels temes, perquè estem tenint reaccions de tota mena. Sí. Ah, sí? Sí. Ja. Bueno, com vau escollir de dir, fem aquest o fem l'altre? És aquesta decisió que sempre costa una mica, no? D'una cançó que sigui representativa, però que... no. La primera la van tenir molt fàcil, jo crec, no? Va ser una animeta que feia d'escollir la cançó directa, que a més obre el disc, i que conserva continuïtat, no? Sí, que té més a veure amb l'estil d'això del primer disc. I estava clar que havia de ser Days of Doom. Sí, realment les discussions van ser les altres dues. La primera la teníem tots clara. Ja. A les altres dues va ser una mica a buscar si volíem seguir a donar continuïtat a lo que era el 1714 o ensenyar alguna cosa que també estigués dintre del so de Whirlwind però que fos una mica diferent. Aleshores, en aquest cas va haver-hi la discussió perquè en aquest disc hi ha dos cançons que no són del Marc, sinó que aquesta Winds of Ash and Dust és de l'Artur i el Jordi, i després hi ha una altra més que ja fem així un avançament, que és del Philip, que és de Through Fire and Blood. Aleshores estava ja la cosa de què fèiem, no? Finalment van dir, ostres, anem a ensenyar una cosa diferent, vam pensar que Winds of Ash and Dust eren, doncs, dintre de la cançó diferent, la que podia continuar una miqueta dintre de lo que era la gent o lo que la gent podia esperar, i després sí que ja vam dir, bueno, pues ara ja sí que hem de donar un mig temps, i per això va sortir després com a tercer senzill Les Majesty. Ara ho ha esmentat el Philip, ell crec que tinc entès que no va participar en l'enregistrament de 1714, però el vau incorporar després quan vau començar a fer directes i finalment l'heu incorporat com a membre de ple dret, per dir-ho així, de la banda. Com heu notat l'aportació d'una persona que té, malgrat la seva joventut, és el més jove de tots vosaltres, moltes taules, toca en moltes bandes, tal. Quina ha estat la seva aportació? Veig que una banda en composició també. Què me'n podeu dir d'això? És un tio que té una creativitat infinita, i a més li pots demanar que te faci qualsevol tipus de cançó perquè té un coco brutal. I jo crec que el que ha aportat, entre altres coses, és idees noves, no? per donar una miqueta de frescura a aquest segon disc, dintre del que pugui ser una continuïtat, donar aquesta frescura i a sobre aportar una cançó que per mi és boníssima, d'aquest disc, que per mi totes són boníssimes, evidentment, que he de dir, però especialment aquesta és una de les meves, favorites. Us agrada més? Pregunta d'allò. Us agrada més aquest disc que l'anterior? Sí, a mi sí. O sigui, tot i que el 1714 em sembla brutal i va ser com una carta de presentació boníssima, aquest és com, per mi, dona com un punt més de maduració a lo que és l'estil de la banda,
i em sona molt més rodó tot, molt més rodó tot. I Marc i Artur? Jo no puc escollir. No pots Mai escollir. escollo entre els meus discos. Ja. És difícil Sempre dic el mateix, a quin fill estimes més. Sí, no? sí. És que sempre dic el mateix, al final jo soc el meu pitjor crític. Clar. I si a mi no m'agrada una cosa, no surt. Ja. Però no surt, no es publica, això ho tinc claríssim. No, Llavors, evidentment. Com que tot el que es publica m'agrada, al final l'escollir. Hi ha dies que et podria dir aquest, hi ha dies que et diria, hòstia, pues potser l'anterior tenia alguna coseta que aquest no, no sé. Una cosa que no ha variat és que l'heu enregistrat al mateix lloc, amb la mateixa persona. Això sí que ha millorat. Heu repetit... Què buscàveu? És a dir, buscàveu treure el mateix i per això heu repetit Estudi i Javi Félez, i Montower i Javi Félez, per treure el mateix o buscàveu una altra cosa diferent? Si buscàveu una cosa diferent, per què ho heu fet al mateix lloc i no en un altre? Potser la mateixa persona era la persona ideal per fer una passa cap a un altre lloc, una passa que tampoc no és enorme, en el sentit que és perfectament reconeixible. El disco és... Ja tenim el segell Whirlwind, per tant escoltes aquest disco i dius, vale, és la mateixa banda que va fer el 1714, això no hi ha cap mena de dubte. Però explicar una mica què li vau demanar a Javi Félez aquí, diferent potser al que us va oferir per 1714? Més que demanar, en realitat és com treballar a casa, és treballar amb el nostre cosinet, saps? És la comoditat. És que no té gens de glamour la resposta, però és que l'avantatge de treballar amb el Javi és que ell és tan fan d'aquest estil que nosaltres no vam haver de demanar res. És un tio que sap perfectament llegir-te la ment perquè té una cultura musical i una experiència dins d'aquest estil i en tots els subgèneres que realment dius, mira, som Whirlwind. Whirlwind. Ja els coneix, per tant, soneu això. I sona que t'hi cagues. Perquè mola com treballa. De fet, que també ens va passar en el 1714, de la primera mostra que ella ens va donar de dir, bueno, escolteu, aviam, jo he fet això, perquè li hem donat màniga ampla en tot moment. És que hem tocat 4 detalls. La va clavar gairebé la primera, igual que amb el primer. El que passa és que sí que és cert, que fins i tot li vaig preguntar, dic, tio, hòstia, què collons ha passat entre el primer i el segon, que aquest segon, a mi, almenys en quant a producció, això sí que m'agrada molt més aquest segon que el primer. D'acord. Clar, Què ha passat? Una cosa són les cançons, l'altra la producció. I ni ell mateix m'ho va saber dir, em va dir, no sé, haureu assajat més. Dic, no, tio, això no és una resposta en quant al so, saps? I aquí no sé si la vareta màgica va fer que tot sortís perfecte, però a nivell de producció jo crec que sí que és un pas endavant. Pot ser que hagi reconfigurat alguns botonets a la seva màquina pot ser. I que això faci que tal, perquè la guitarra és la mateixa, per exemple? No, jo vaig fer servir una altra guitarra. Sí? No, jo la mateixa. No hem canviat la metodologia. Que no sigui, jo que sé, que pugui ser alguna cosa d'aquestes, de que la guitarra sona una mica diferent i... No, perquè després ell ho processa i posa Ho reamplifica. Sí, posa uns amplificadors brutals i el so final és producte d'estudi. La guitarra que vaig fer servir doncs sí que era diferent, perquè vaig començar a fer un altre tipus de solos i requeria una guitarra més tova, per així dir, que no pas la més clàssica que vaig fer servir en l'anterior disc. Però el resultat és el que hi ha a partir de l'ordinador cap a fora. D'acord. No de la guitarra cap a dins. D'acord. I tu, Héctor, t'hi deixes la gola, aquí. Vamos, t'hi deixes la gola, tio. Estàs allà... Bueno, és que jo és que el que els he dit... Em deixes que doni la meva opinió primer? I després l'expliques, a veure si et faig una entradeta. Vinga. Jo crec que precisament la veu de l'Héctor i la bateria del Jordi són dues de les coses que han fet un salt qualitatiu en aquest disc. Que no dic que no estiguessin bé en el primer, ni molt menys. Però jo crec, ara que estàvem parlant de la veu, crec que i deixo els solos a part perquè ho sento, ja l'he dit més una vegada, per mi els primers eren excel·lents i ara han tornat a ser excel·lents, vull dir que no li puc dir res més. Jo crec que la diferència de l'Héctor del 1714 a l'Héctor del 1640 és, a part que hem canviat una miqueta la metodologia de treball i jo, però bueno, bàsicament la principal diferència és que allà era un músic de sessió, que anava a gravar un disc per publicar-lo i oblidar-nos tots d'això, i que aquest no. Clar, aquest està... És el cantant de la banda. És el cantant de la banda. Jo crec que aleshores, inconscientment, jo crec que tot això
a l'Héctor li ha fet donar aquí un nivell excels. Sí, evidentment, en part això és, l'enfoc és diferent segons de quina manera comences un projecte. També s'ha d'afegir, i això també és una cosa que els he explicat més d'una vegada, 1714 jo estava amb faringitis. Ah, sí? Aleshores jo no podia cantar 100% el que a mi m'agradaria. Sí que podia cantar, evidentment, perquè vaig cantar-ho, sí. Però la veu no li podia exigir tot el que a mi m'hagués agradat exigir-li, que sí que li he pogut donar amb el 1640. Aleshores, 1640 també va ser un... Ara que ja està tot ja, doncs ja lligat, ja som una banda com a tal, ara toca treure'm també aquesta espina que tenia del 1714 i vaig dir, ara sí, evidentment. Però que al final faig el que he fet amb tots els treballs que he gravat, i és tot el que gravo, ho gravo pensant en el directe, o sigui, si jo ho gravo és perquè ho puc fer en directe, si no, no ho gravo. No, clar. Aleshores, però amb la diferència de que ara sí que he pogut donar-li el que jo volia donar-li la veu. I ara m'ha cridat l'atenció això que heu dit que heu canviat la forma de treballar. Aviam, em podeu donar una mica de detalls d'això? És a dir, quina és la forma de treballar? Potser al principi tu ja tenies tot molt fet, perquè com que era el projecte d'estudi i tal, i de mena, doncs el que has dit una mica de músic d'estudi, no? O cantant d'estudi, tal. Ara heu fet les lletres junts o com ha anat això, doncs? No, el que passa és que amb el primer... jo fins i tot li vaig arribar a enviar unes línies de guitarra de com m'agradaria que fos la veu, que al final ell va començar a improvisar i li vaig dir, oblida't de les meves línies de guitarra, fes el que et doni la gana, no? Amb faringitis o sense. Aquesta és la diferència, el 1640 amb faringitis no l'hagués gravat. Això és el que deia de la motivació. I bueno, i va ser ell, en base a unes lletres, es va treure unes cançons, sí que vam adaptar algunes frases i tal. Però per aquest ho vam fer diferent, vam fer el que jo dic, fer un James Hetfield, no? Sí. Jo li anava passant demos, les escoltàvem tots, i no és que canviéssim els riffs ni canviàvem... Aquestes demos les feies a casa teva, perdó, eh? Sí, sempre. Feia a casa teva, tal, i els hi passaves, tal... Jo la metodologia de treball, la veritat és que, excepte això de la veu, no l'he canviat. Ja. I aleshores ell em tornava idees. Fer un Hetfield, que dic jo, no? I hòstia, quan la teníem ja de dir, hòstia, això mola, jo vaig construir la lletra a sobre dels seus cops de veu. Ah, d'acord. Cosa que a mi em va donar una miqueta més de feina, però ostres, jo crec que va funcionar també molt bé. Ajuda que empasti més la... Sí, m'agradaria... Jo sempre he treballat així, a nivell veu. Jo li vaig comentar, hòstia, perquè ell em va preguntar com ho fem i tal, i jo li vaig dir, jo és que normalment el que faig és ficar-me dintre de la cançó sense pensar en cap lletra, o sigui, jo el que vull és empastar-me dintre. Una melodia vocal... I ser un instrument més, que no sembli que està ahí posat de un relleno, ja, sí. I a partir d'aquí, que jo sempre li he dit, no? Jo després ja, amb aquesta mètrica que jo he fet, jo escric la lletra. En aquest cas, com és ell qui havia d'escriure, li vaig dir, jo faig això, i ell va dir, vale, jo amb el que tu em posis, jo faré la lletra amb aquestes mètriques, amb aquestes dinàmiques, per jo després únicament gravar les veus sobre la lletra que ell ha fet. Molt bé. Artur, recordo de l'entrevista sobre 1714, que hi ha un moment que en Marc diu, mira, jo és que en aquest disc l'Artur ha fet tant Ingui Malmsteen, allò a tota velocitat, a tota castanya, tal, no sé què, i pel següent disc a veure si pot no tal, però em sembla que no ho ha aconseguit, és a dir, que continues volant pel... No t'ho he demanat. Continues volant pel màstil... No sé, jo una miqueta la construcció dels solos, ara parlant de la metodologia de treball, doncs no només que potser poden ser Malmsteen, tot i que tampoc m'identifico tant amb Malmsteen, m'agraden altres guitarristes. Kai Hansen, el vas comentar tu. Kai Hansen, m'agrada moltíssim. Però sí, a l'entrevista tu comentaves jo crec que per una mica per lo de la velocitat i el virtuosisme i tal. No, però el que deia, que quan m'he posat a fer els solos, estàvem en la metodologia de treball, portàvem les cançons, les demos, ens posàvem dins del local,
a practicar-les i a partir d'aquí jo començava a improvisar i vinga, va, i tira cap endavant a fotre les pentatòniques amb totes les pífies del món que sortien i de cada pífia sortia un solo que després a casa vaig agafar per construir. Sí que hi ha alguns solos que vaig dir me'ls plantejo una miqueta més científicament, dic, començo per aquí, començo per allà, pujo cap aquí. Te l'estudiaves una mica? Sí, una miqueta buscant una miqueta l'ordre lògic, però generalment molts d'ells han sortit del que és la improvisació del local i ja et dic, i amb totes les pífies, entre pífia i pífia doncs vas construint algunes notes que dius, al final doncs queden així. Que hi ha alguns solos una miqueta més ràpids, mira, m'ho demanat la cançó. La cançó m'ho demanat. Al final té un equilibri... Sí. He buscat una miqueta, buscar la melodia, buscar-li quan pot entrar una segona guitarra per acompanyar aquella melodia i donar-li un toc diferent al que és la primera frase i parlant de velocitat, bueno, no sé si... Jo no corro tant, Hi ha gent que corre més. Bueno, sí. Sempre hi ha gent que corre més. No mata la bala, mata la velocitat. Que igual que el primer disc no li hem fet repetir ni un. O sigui, el que escolteu és el que ens va passar en plan què us semblen i no... Sí, perquè mira, això és el que hi ha. Aquí està el resultat de la tendinitis. No n'hi ha hagut ni un que li diguéssim, hòstia, aquest fluixeja, repeteix-lo. No, vull dir, brutal. Tinc el WhatsApp, diu, són brutals. I ha dit també una cosa important una diferència important respecte al primer, no? Que clar, aquí hi ha assajos. En el primer disc no en va haver-hi. Llavors, ara torno al Jordi, que no està aquí, tot i que a mi m'encanta la frescura del Jordi, que si no recordo malament, el Jordi va tenir 2 anys aquella demo per assajar-la i crec que va ser aquí al Rocòdrom, que va confessar que no se les va escoltar fins la setmana d'abans. Sí senyor. Vale, vull dir que jo volia una bateria fresca i natural i li va sortir, però crec que aquest cop ell també se l'ha treballat molt més en el sentit de que tu ara t'escoltes el disc i, hòstia, si només et centres en la bateria és molt xula. Les coses que fan Jordi són molt xules. Jo crec que tot això és producte d'un assaig. Clar, a més, el fet que ara pugueu assajar, cosa que abans almenys de la sortida de 1714 no fèieu, clar, ja fa que en el moment que aneu a enregistrar el disco ja hi hagi allà una base de banda, un treball comú, oi, que intenteu reflectir després en el disco, oi? Bé, recordem que Wild Wind han portat un CD per sortejar. Qui no s'ho cregui, el teniu, el Marc l'està sostenent a les seves mans i ara ja me'n recordo. Quina era la pregunta que havien d'encertar els nostres oients per poder optar a guanyar aquest CD? Quin dia, mes i any, va ser el Corpus de Sang? Ah, amigo. No? Sí. I no cal dir l'hora, ni si feia sol o plovia o... A veure, si t'ho diu la IA de Google, posa-ho. Si ho busquen al xat GPT... Exacte, llavors, i que ens ho diguin a nosaltres. Clar, no sé si hi ha font d'això, de si aquell dia plovia o feia sol. Feia sol. Feia sol? Feia sol. Ah, mira, vale, d'acord, jo no ho sabia. Clima mediterrani. Clima mediterrani, o feia sol o tronava, no? Una mica... Bueno... Va tronar, però... Era un mes, una altra pista, era un mes on si plou és més aviat a trons, perquè és l'època de l'any d'això, una altra pista. Dues pistes ja, és un mes que trona bastant, potser no el que més, però és un mes de trons, i l'any, la pista està en el nom del disco. Ja només falta el dia. Calleu. Pel primer disc no vau fer cap videoclip com a tal. I per aquest, de moment tampoc, és a dir, tots no són videoclips d'allò, que surt la penya tocant i tal. Hi ha bandes que això tenen claríssim, que és superimportant i que li donen una gran importància i inverteixen molts diners en això pel tema de que multiplica la visibilitat i que estem en un món cada vegada més audiovisual i que aquestes coses tal i qual. I hi ha d'altres bandes que opten per no fer un videoclip. Aquest és el vostre cas?
Ara, mira, sí, això és meva culpa. És un tema meu, exclusivament meu, de la meva visió. No, jo no hi crec en els videoclips. Igual que no hi crec en les xarxes i sé que és el món de dia d'avui i ho accepto. Però nosaltres no tenim 20 anys, què hem d'oferir nosaltres a un videoclip que li pugui interessar a la gent? No, depèn del videoclip. Escolteu la música. No, però és que jo em dedico a investigar els videoclips que jo trobo per les xarxes i l'experiència em diu que si no hi ha algun al·licient extra de motivació dintre del videoclip, veure 5 tios ja de la nostra edat tocar una guitarra, jo no em trobo ni un videoclip des de fa molts anys. Ja, clar, i a més estem parlant també de la temàtica que tenim. Si fas un videoclip, pues, potser millor que estigui una mica ambientat i això, però clar, això ja per començar, ja a nivell infraestructura, a nivell pressupost, és una producció important fer o plasmar el moment històric de la cançó que un es volgués fer en un videoclip que quedi bé. Clar, és que o fas molt bé o corres un risc, la línia és molt fina entre que sembli cutre i no vull. Clar, no pots fer una cançó de Days of Doom, nosaltres en una taverna bevent cervesa, no té cap mena de sentit, no té connexió. Ja. Per tant, això ho heu tingut tots bastant clar de dir, bueno, doncs... No, s'ha parlat, és un tema que s'ha parlat, però és de les poques coses en les que m'he tancat categòricament. D'acord, això no ho faríeu i per tant... No dir l'única, realment, no, o sigui... Sí, en la que t'hagis tancat que tinguis una opinió de dir no, jo és que passo, em nego, és amb el tema del videoclip. Crec que sí, que va ser amb això. Però també nosaltres tampoc és una qüestió que tinguem una necessitat extrema de dir és que necessito un videoclip sí o sí. Bueno, tampoc. Potser potser si sortís una oportunitat de fer un videoclip ben currat i això, pues potser sí que realment et planteges fer alguna cosa, però que, torno a dir, és que per sortir en una taverna o sortir passejant per un bosc... Per mi sembla, Marc, que encara que vingués Spielberg, és a dir, en el teu cas és una qüestió de principis, és a dir, tu no vols videoclips. No. Si sortís l'oportunitat de fer-ho molt ben fet, m'ho plantejaria. Però la seriositat que li vull donar a la banda... No vull córrer el risc de fer res que pugui semblar cutre. I per mi fer un videoclip a dia d'avui podria semblar cutre. Home, aquí a Catalunya, per no dir noms, però aquí hi ha gent que fa videoclips molt ben fets, Sí, no. Sí. No és tant el tema de la gent que te'ls faci, sinó dels recursos que puguis tenir per fer una cosa ben parida. Som un tipus de banda i tenim una edat que hòstia, la línia entre fer el ridícul o no fer-lo és molt fina. Prefereixo no córrer riscos. D'acord. By the blood in our veins. Aquesta és la meva cançó preferida del disco. Sí? Sí, aquesta és la cançó que més m'agrada del disco. Per mi és una cançó que destaca de la resta en quant a estructura. Això no vol dir que per això m'hagi d'agradar més, o podria ser que m'agradés menys, però des de la meva perspectiva, que és a dir, els oients que no hem participat no estem contaminats en el bon sentit del terme, és allò on m'arriba i jo no sé ni que he tingut la idea de fer això, ni que he tingut la idea de fer l'altre, ni ho he escoltat 500 vegades abans de dir vale, ara és la bona i tal, no? És allò de l'escoltes i et quedes amb el que et quedes i tot això. I aleshores és una cançó que he trobat diferent, potser no tan Running Wild, per dir-ho així, podríem dir que Running Wild és la influència més clara i més directa, no us n'heu amagat mai, el nom de la banda també ens ho indica. A mi fins i tot m'ha recordat una mica Manowar, no només pel títol, By the blood in our veins, no? Aquest d'allò, sinó alguns elements. Algú dirà, Manowar, tio? Doncs bueno, no sé, no? Vale, us sorprèn? No? Trobeu que també és una cançó diferent
del conjunt del disc, sense tenir en compte la Marching to Victory, que és també com gairebé una peça separada. Bueno, no sé, què podeu dir d'aquesta cançó? Bueno, és que al final doncs, és el que parlàvem, no? O el que jo comentava abans, aquest disc té aquest punt de maduració i aleshores ofereix petites diferències respecte al primer. Una d'aquestes, òbviament, és aquesta cançó. Per tant, esteu d'acord amb mi que és una mica diferent, Bueno, té un enfoc diferent, però sempre passant per al filtre del so de Whirlwind. I jo crec que totes les cançons que puguin tenir alguna cosa diferent, totes al final tenen un filtre en comú, que és el so que tenim com a banda. Però aquesta cançó doncs, és una cançó que té un ritme molt, potser sí, en moments més de Manowar o algo així, per potser la cadència que té al principi, les guitarres, que són com una miqueta més... El riff, bueno, no sé, a mi m'ha portat cap allà una mica. De fet, ho estava pensant ahir. Deia, aquí, si hagués de dir una banda tal, no? I vaig dir una mica aquesta. Perdona, que t'he tallat, digues. No, això, però al final jo crec que és això, és no sé, és una cançó que té aquest punt diferent, però té el so Whirlwind. No sé la resta què pensa d'això. Per mi és una cançó que potser, si has de pensar les paraules heavy metal, li poses en aquesta cançó i realment correspon a l'estil Manowar, Judas Priest, Accept o Udo tenen cançons amb aquests i evidentment Running Wild amb aquest tipus de ritme i és una cançó que sona molt, molt hímnica i porta tots els ingredients per portar aquest estàndard del que és el heavy metal. És una cançó heavy metal i és com la veig jo. Jo escolto moltes cançons composades amb aquell estil, dius que Manowar o qualsevol dels grups que he esmentat pues és la cançó per antonomàsia. I Marc, tu? Jo... per mi això és part de la màgia de la música, perquè m'encanta que la gent la vegi diferent i ara t'explicaré una curiositat sobre aquesta. Però hòstia, la meva intenció era fer un Chains and Leather de Running Wild, vull dir, i fins que aquest senyor va ficar la veu, la cançó sonava Running Wild. El que ell li ha donat un altre enfoc i sí que ha agafat un altre rotllo que curiosament m'agrada que l'hagis escollit, perquè de les crítiques que ja estem escoltant dels discos, llegint dels discos, a mi mai em centro en una crítica en concret, sinó que m'agrada veure una miqueta el panorama, no? Si en tenim 15, què es va dient? Doncs aquesta cançó està generant una miqueta de controvèrsia. O sigui, a la gent que li agrada molt, però ja hi ha crítiques que l'han destacat com potser un moment que el disc... El més fluixet. Sí, perquè consideren, que m'ha fet gràcia, almenys ja ho han comentat un parell o tres, que aquest enfoc de cançó de Rock Stadium no ens encaixa. I hòstia, clar, jo quan ho vaig llegir vaig dir, però com que Rock Stadium? Si això és heavy metal, no? No som una banda amb aspiracions de Rock Stadium, ni era la intenció de fer aquesta cançó, però per això et deia que era la màgia de la música, al final la gent com percep les coses, no? Tu la perceps com poc Running Wild i jo que la vaig composar penso, però si això era potser l'única que era deliberadament Running Wild del disc, i això jo crec que al final és la gràcia d'acabar barrejant els seus solos, la seva veu, les idees una miqueta de tots, i entre tots acabar fent una cosa que sí que pot sonar Running Wild, perquè l'embrió de la banda, i no me n'he amagat mai, era fer una banda amb aquell estil, que és com m'agrada a mi tocar, però al final juntar-nos tots i donar-li forma a una cosa és el que fa que t'agafin altres sabors les cançons, i m'alegra que hagis comentat aquesta, perquè sí, m'està sorprenent veure que hi ha una miqueta de polèmica entre cometes amb aquesta cançó. Ara que deies això de les ressenyes, ahir em vaig veure una així molt curteta, no sé en quin mitjà, en anglès, que pensa la penya posa unes coses, perquè deia que parlava això de les influències, i parlava també de les bandes espanyoles que es noten en aquest disco, i parlava de Subterráneo, Muro, Obús i Destierro. Destierro era una banda
crec que d'Albacete, que deu tenir una maqueta o dues, o un disco, o tal, no? És allò com de la penya a vegades com per fer-se el d'allò, no? O sigui, aquest tio ha trobat a Destierro i a Subterráneo aquí, vamos, vaig a posar 4 bandes espanyoles que em sonen així, tal, per no dir Barón Rojo, saps? Pues tal qual. Tal qual, aquestes coses així són d'allò, Bé, ja estem escoltant March to Victory. Quan dura exactament aquesta cançó? 13 minuts. 13 minutets. 13 sí, això és això. Vale, anem a dedicar-li a aquesta cançó. D'on neix aquesta cançó? Quin és el de dir, va, anem a fer, no, per tancar el disco, anem a fer aquesta marxa cap a la victòria. Parlem de Marxa Victòria, sisplau. Doncs aquestes va ser, curiosament, de les primeres que vaig tenir fetes per aquest disc. I mai va ser la intenció de fer un tema de 13 minuts. El que passa és que quan ja començava a tenir riffs principals em vaig pensar que li entraria molt bé una intro. Total, que al final se'm va anar de les mans i que va acabar sent el totxo aquest de 13 minuts, que tenia clar que no podia ser la que obrís el disc. Aleshores, bueno, jo crec que seguint una miqueta també la tradició de Running Wild, un tema llarg al final a mi sempre m'havia agradat, no era la meva intenció fer-la llarga, però va sortir així. I per vosaltres ha estat així un repte en concret o al final el que sigui més curt o més llarga al final és el mateix? A mi personalment com a cantant sí que ha estat un repte, perquè al final clar, estem parlant de que és un tema de 13 minuts, que és molt èpic, que té una intenció en lo que a explicació històrica i d'alguna manera havia de quadrar respecte a l'evolució i a la dinàmica que tenia la cançó. Aleshores, clar, jo vaig haver de també analitzar molt com anava evolucionant la cançó, tant a nivell de tempo, a nivell de dinàmica, a nivell d'un so cada vegada més èpic, de com feia aquesta muntanya, no? De pujar i baixar a nivell d'intensitats, i aleshores, clar, per mi va ser una de les cançons més no difícils, però sí que em va exigir més perquè tingués una lògica a l'hora de cantar-la i que tingués un sentit. I al final gent que l'ha escoltat també m'ha dit que és una de les cançons que a nivell producció vocal millor he treballat, i la veritat és que va ser un repte important. El tio aquest em va posar el llistó molt alt per convertir una cançó tan llarga en una cançó que no es fes llarga. Clar. Que és el que molta gent també em diu, hòstia, són 13 minuts de tema, però no em semblen 13 minuts de tema. I al final és una mica el tot, no? De com sona el ritme, la bateria, les guitarres, com van evolucionant, com la veu també va evolucionant amb tot, i aleshores al final, com són també tantes idees que tenia que estan empastades, però estan molt ben empastades, és com dintre d'una cançó és com una sèrie amb diferents capítols. Aleshores, si segueixes aquesta sèrie, no et dones compte i ja s'acaba la sèrie i ja s'ha acabat el disco. Ja d'allò, I aleshores, aquesta si es pot dir ja? No es pot dir. No es pot dir? D'acord. És que, jo no... Va, jo feia la pregunta i tu em dius que no es pot dir, ¿vale? Perquè així el lector... Sí, jo m'entero. Aquesta cançó la defensareu en directe? No es pot dir. No es pot dir. Vale, ara entenc la... Vale, per tant, és secret total i absolut. Quines cançons formaran part del concert de presentació? Anem a parlar del... Això sí que es pot dir, no? La data del concert de presentació, 15 de maig, correcte? Sala Laúd. Sala Laúd,
Falta, per tant, 20 dies, més o menys. Aprox, El setlist el teniu ja decidit, tancat? Sí. Això sí, Estem assajant a consciència. Esteu assajant a consciència, I, clar, ara és 1714, vinga, no? Pam, s'ha acabat i ja està. Totes les cançons són del primer fill i ja està. Ara és allò de, vale, n'hem de deixar fora... Comencen a venir els problemes. Comencen a venir els problemes, Us està costant decidir que deixeu fora? Bueno, una vegada ja he posat el setlist vam dir, vale, està molt bé, però sí que al principi era de, pues, lo típic, no? Ostres, pues que jo crec que aquesta funcionarà més, ja, però és que aquesta és més èpica, però és que aquesta tal, i clar, i hi ha hagut una mica de debat fins que vam arribar al consens, però clar, al final és normal. No, o sigui, cadascú té també les seves favorites, cadascú té les cançons amb les que doncs, interactua més potser amb la gent o la gaudeix més. Clar, és complicat intentar ser el més objectiu possible sobre una qüestió que és teva. Ja. Sí, perquè a més jo crec que no tots ens ho passem igual, no? Tocant qualsevol cançó, vull dir, hi ha cançons que tu passes molt millor personalment. Sí, que són més divertides de tocar, algunes que són més, tenen més challenge per d'interpretar, i a part les que... I la resposta de la gent, no? Clar, evidentment, també has de mirar a veure la gent que... Hi ha cançons que disfruten molt més, clar. que donen més per al sing-along i això. Hi ha bandes que deuen estar fins als nassos a tocar tal cançó, però diuen, hòstia, és que l'hem de tocar perquè la penya es torna boja quan toquem aquella cançó, no? De fet, quedaran fora cançons que, per exemple, a mi eren de les meves preferides, però jo tenia potser unes expectatives i en directe no van funcionar tan bé amb la gent com d'altres que potser jo no hi creia tant, saps? I al final és el que deia l'Héctor, et costa perquè tu dius, hòstia, perquè jo aquesta avui tocava i m'ho passo bé, perquè m'agrada molt, per el motiu que sigui, no? Però al final has d'acabar equilibrant una miqueta el setlist. I tenim ganes de veure com funcionen també les del nou, no? Per quan comencem... El que sí que podem dir és que serà un concert llarg, el més llarg que hem fet fins ara. D'acord. I perquè l'estem organitzant nosaltres conjuntament aquí a Barcelona amb l'Antonio de Rock Sound i el Metal Cova. D'acord. Doncs com que és la nostra presentació i som nosaltres qui l'estem organitzant, ens donarem una llicència una miqueta amb el temps. Molt bé, molt bé. Farem el mateix a Múrcia i a Madrid. Això a què venia? Bueno, el fet que heu de deixar cançons fora, però que malgrat tot, com que serà un concert llarg, doncs potser... Correcte, però aleshores tenim moltes ganes de veure com funcionen les del nou disc perquè nosaltres sigui un banc de proves per quan realment haguem de tornar a fer setlist de festival de 40-45 minuts. Clar, també. Veure la reacció de la gent, és que al final et mana molt també una miqueta la gent. Clar. Una cosa és el que nosaltres volem oferir, però també has de tenir en compte el que la gent vol escoltar. Sí. I clar, a més, també doncs això, no? Testejar quines són les que agraden més, en directe almenys, de 1640. Jo espero que toqueu la meva preferida. Ja sé que no es pot dir, però bueno, jo... tal, però bueno, no? I clar, quan feu el tercer, doncs també haurà de dir, hòstia, ara quines deixem fora, doncs hem de tenir en compte de les de 1640, quines van agradar més, o quines ens agraden més, o quines ens trobem més còmodes tocant o cantant, o el que sigui, no? I ja no només, perquè això amb els directes és una qüestió que també que et dones compte, que és el que parlaves abans, no? Ostres, aquesta cançó estic ja fins als nassos, però és que és la que agrada. Al final, quan ja comences a tenir més material i ja s'ha creat una mínima expectativa, has de pensar també què és el que li agradava a la gent. Si a la gent li agradava això, és que ho has de fer, o sigui, has d'encaixar-ho d'alguna manera perquè al final la gent s'ho passi bé. Clar, quan anem a concert què volem? Passar-nos-ho el millor possible. Clar, i al final la nostra feina una mica és això. A les bandes els demanem això, que toquin cançons que ens agradin i que tinguin una actitud generosa i és que és del que es tracta. És que és el que es tracta. I després està el tema de que nosaltres com a banda, o qualsevol banda, almenys la que tingui una mentalitat semblant a la nostra, si al final la gent acaba satisfeta, s'ho ha passat bé, li ha agradat el concert, i algú et ve i et diu, hòstia, però és que no m'has tocat aquell tema. Això també vol dir que estem fent bé les coses, vol dir que tenim bons temes per presentar, vull dir, això al final també... I tant. Vale, arribem a les dues. Aleshores, voleu que allarguem, poso la publi i allarguem, no sé, 10 minuts o... Sí. Sí? Què? Vas justet, tu? Tu vas justet. Feu.
10 minuts tens o... 10 minuts tinc. 10 minuts? Vale, anem a fer la publi de les dues, ara són menys dos minuts i aprofiteu per, si voleu reomplir la cantimplora o buidar la cantimplora, el que sigui. Fem una publicitat pels que esteu en directe, els que esteu en diferit doncs us la petaré, però pels que esteu en directe doncs de 4 minuts i un segon i seguim amb Werwin, d'acord? Vinga, fins ara mateix. Molt bé, doncs aquí seguim quan són ara mateix les 2 i 2 minuts i 32, 33, 34, 35 segons del dissabte 25 d'abril, si és que s'estàs escoltant en directe des de Ona de Sants a Montjuïc 94.6 FM si estàs aquí al barri de Sants o onadesans.cat si estàs a qualsevol lloc del món. Recordar-vos que ens podeu escoltar també en diferit des de les ràdios amigues, doncs a Ràdio Estafrancs, Ràdio Tinini Jove, Ràdio Barberà, Ràdio Salrà, Ràdio Joventut a Terres de l'Ebre, Ràdio Puigcerdà, Ona Mediterrània a Palma, a l'illa de Mallorca, Ràdio Sant Feliu del Llobregat i a Ràdio Argentona. A més d'aquest lloc així, doncs, els YouTubes i els Spotifys i els iVox això que ens agrada tant. I tot això. Exacte. Sobretot a tu, Marc, que és el que més t'agrada de tot. Vale, on ens havíem quedat? Sí, el concert de presentació, no? Ens havíem quedat tal. Com va la venda d'entrades? Ja estan a la venda? Estan a la venda a través d'Entradium. Tenint en compte l'edat en la que estem va bé, però aquesta dinàmica que s'ha agafat últimament de comprar les entrades la setmana del concert a les bandes ens mata, però bueno, confiem que vagi bé perquè hi ha molta gent que ens ha dit que vindrà. Sí, jo no la tinc i ja vindré. Vull dir que, doncs tio, compra-la abans, home, que ens dones tranquil·litat. Jo soc dels que de vegades no la compro perquè a vegades no sé si podré anar al final, o vull anar-hi, però no ho sé. Darrere la pandèmia ha canviat tot. La feu en paper? Ostres, tio, veus? Mira, a que no vull? Ja te'n farem una per tu. Però per què no ho feu això? És a dir, és una cosa... Tu que ets tan tradicional, Marc, no? Que t'agrada tal, doncs l'entrada, jo tinc un àlbum on guardo les meves entrades i cada vegada em poso menys, perquè cada vegada hi ha menys bandes que facin l'entrada. Has d'imprimir la de l'entrada. Sí, no. La van fer amb el Lennons, el del Lennons la van fer, em sembla que sí, la van fer física. Doncs, sincerament, perquè no m'he recordat fins aquesta setmana de dir, hòstia, tenim ara realment amb el primer disc va sortir al novembre, vam fer el volum, em sembla que en març o alguna cosa així, vam tenir com 5 mesos per assajar, pensar i tal. Aquí, com que tot ens està atropellant una miqueta, és que senzillament no n'hi havia pensat. Bueno, i aleshores, què es pot explicar del que hagi de venir després d'aquest concert de presentació el dia 15 de març aquí a Barcelona? 15 concerts previstos, podeu explicar-nos ja que fareu, a on, gires, vinga. Tenim 2 tancats ja, nosaltres estem muntant en col·laboració amb d'altres clubs la nostra presentació, vam dir farem 3 dates aquí a Espanya, ja tenim tancada Barcelona, Múrcia, ja la tenim tancada que també és el 5 de juny, em sembla, una altra pista, bastant a prop, gairebé. I Madrid que estem treballant per tancar-la setembre-octubre. D'acord, o sigui no serà tot seguit, sinó setembre-octubre. No tenim pressa i al final per dates tampoc els hi anava bé, el juny ja comença l'època de festivals, tampoc ens convenia, mentre toquem a nosaltres ens és igual. I una data més, no? I aquesta que és la primera que podem explicar fora del que estem organitzant nosaltres és el Pirinean Metal. Anem a tocar el Pirinean. Fantàstic festival, superxulo. Es fa molta il·lusió. És petit, però té molt de renom. Exacte, vull dir, no és massiu. Llavors és un recinte, ja heu estat allà, és un recinte a l'aire lliure, per al cotat, amb un bon rotllo fantàstic, amb bandes que sempre molen mogollon. A més, almenys per mi, que vaig fer les lletres, amb l'esperit romàntic de que aquest disc comença molt a prop d'on es fa el festival, el Castell de Salses. De fet, tocau a Catalunya. Bueno, abans parlàvem de la repercussió de la història, no? A nivell local, doncs bueno, sí, tocau a Catalunya. Potser pots adreçar-te a la penya en català. Jo quan estic allà sempre demano un català, quan d'allò tal, una cervesa, tal, un tal, és per dir, parles català? Em diuen, no, jo, vale, d'acord. Jo és que no, tal, no? Bueno, sempre faig les conyes així. Però sí, clar, tocau a la Catalunya Nord,
Per tant, toqueu a casa també, en un festival fantàstic amb molt de pedigrí, i suposo que tenim doncs, això, no? Hi ha l'expectativa una mica d'anar una mica més enllà, que això es pugui obrir més portes. Quan parlem de Dying Victims, doncs això segur que es dona molta més repercussió a fora i que potser puguin sortir més festivals. Esperem que sí, perquè a més m'està sorprenent molt com està granant el disc a la pròpia Alemanya, que sabem tots el que és Alemanya, que per mi és una de les cunes del metal, i clar, agradar a Alemanya fent un estil seu és molt complicat, perquè això jo ho he viscut amb és el teutònic metal aquest, no? Jo ho he viscut això amb Korgul i ells m'ho explicaven, sí, m'agrada molt la teva banda, però és que en tinc 50 aquí com la teva, que són com a mínim igual de bones. I ostres, m'està sorprenent com aquest disc realment està agradant a Alemanya. Aleshores, sí, esperem que algun dels festivals xulos que també es fan per allà i que algun d'ells el munta el Dying, Flo, ja sé que no ens estàs escoltant, però si vols t'ho tradueixo, però sí, home, jo espero que ha de ser o aquest any o el vinent, l'any que ja comencem a fer més festis fora. Molt bé, per acabar, fem com es diu això, un out, com es diu, allò quan trenques i parles d'una altra cosa però que té a veure, això en les pel·lis Ui, hòstia. Bueno, és igual. Quatre comentaris dels vostres altres projectes, per exemple, Steel Force, Artur, hi ha alguna cosa que es pugui explicar? Sí, es pot explicar, perquè hem anat avançant alguna cosa per xarxes també. Steel Force, després d'haver fet el primer EP, que ja ha passat un temps, ja ha passat, doncs sí, una miqueta en paral·lel amb la gravació de Whirlwind, ens vam posar també a fer un segon treball, que estem acabant de maquetar quatre aspectes estètics per començar i començar a moure'l i a veure quan pot sortir a la llum. Molt bé. I anar intercalant les activitats i les promocions. D'acord, per tant no falta gaire perquè pugui sortir... Esperem que no. D'acord. M'empenyent-lo, però no hi ha manera. No. A veure, estem escoltant fins a la sacietat perquè estem buscant-li molta punta, però... Manteniu la formació? Hem canviat el baixista. Sí, el Fati ja no està en el grup, ara tenim el Robin, però està en Javi Jano com a cantant, el meu germà com a bateria i jo mateix com a... D'acord. Com a guitarrista. D'acord. I Korgul d'Exterminator? Nosaltres estem passant per un moment delicat de salut del nostre bateria i de moment és un problema una miqueta important. Estem en stand-by. Tenim una miqueta parat, ens juntem... La prioritat ara és que ella es recuperi i quan això passi doncs ja tornareu a fer coses, no? Diuen en castellà que no hay mal que por bien no venga, pues així ara em puc centrar 100% en Whirlwind i pensar en el futur de Korgul, ja hi pensarem quan toqui. Héctor, i tu vas marxar de Noctambuls, oi que sí? Ja no estàs a Noctambuls, això ja fa temps, perquè va tornar Sí, el Pep va tornar. El Pep que va tornar, llavors ara, a més de Whirlwind, podem sentir en algun altre lloc? Sí, de fet estic amb una altra banda que és de Brasil, que es diuen Balagasa, que tenen el seu Instagram també, que és @bala.raza. I res, doncs, amb ells ja vaig estar ara al març allà a Brasil. Ja vam fer una mica sessió de fotos, videoclip, sessió d'estudi, vam tocar telonejant als Nile i allà a Brasília i bueno, treballant ara doncs, per treure oficialment el primer disc i amb ells entenc que no quedeu per assajar els divendres a la tarda, no? No, és una mica complicat, quan ha tocat fer, doncs jo he estat assajant a casa i quan jo vaig anar-hi allà sí que vam fer un assaig tots junts per una miqueta dir, ens posem tots cara, clar, i tant. Perquè clar, ells tots estan allà a Brasília i aleshores quan he anat allà és quan s'ha aprofitat per fer tot. Molt bé, bueno Artur, com que no vull que facis tard allà on has d'anar, anirem tancant ja. Hi ha res que volguéssiu esmentar allò de... Bueno, va, vull dir això abans de tancar l'entrevista. Que ens veiem el 15 de maig. D'acord. Us volem veure tots. Jo no he estat mai en aquesta sala, No, cap de nosaltres. No, serà la primera. Us fa bona pinta la sala aquesta? Pel que m'han dit, el so és espectacular.
I aquí ens ha ajudat a trobar-la On està? l'Antonio de la Roxanne On està? al paral·lel, al costat de l'Apolo. Darrere. Ah, O sigui, Heavyweights, hi ha festa a Sí, prop, no, vull dir, és sí que ideal, he estat és en ideal. aquella sala, sí que he estat en aquella sala. Allà vaig veure a Brain Track, vaig veure d'allò. Doncs aquella sala té dues coses. Una, sí, sona tot molt bé. La dolenta no l'expliquis, La dolenta la diré, però no té res a veure amb vosaltres. Ja, que és que les cerveses són caríssimes, tio. Joder. Bueno, Ens has posat ganes, que la gent vingui però que vegi abans. Ja està, Però, ja però, però el so la sala està molt bé, sí, el so està molt bé, tal, vull dir, sí. Val la pena anar-hi, val la pena anar-hi. Priveu abans i... Sí, hòstia. I ja està, però bueno, sí que m'ha cridat l'atenció, això que va haver, joder, tio, en fi. Bueno, teníem la data tancada de la bóveda, el que passa és que la bóveda va ampliar el termini d'hores i tal, i ens vam quedar fora. Nosaltres, bueno, buscant. Bueno, doncs aquí serà i ja estarà la mar de bé. Estarem amb els Damaged, que no ho hem dit. És veritat, sí, banda jove. Banda jove, amb energia, vull dir que pot ser molt xulo. Sí, els vaig veure amb Savaget i Excessus fa bastant de temps a Òbeda, precisament. Bueno, doncs la sang jove, no? Que cal que vagi agafant el relleu de tot plegat. Molt bé, Héctor, Marc, Artur, moltíssimes gràcies. Enhorabona per aquest 1640, ja veurem si el tercer es diu 2017 o qualsevol... o qualsevol altra cosa. Bueno, en fi... repetir, simplement, que han portat un CD per sortejar. Ens heu de dir quin dia va començar el Corpus de Sant, us hem donat ja moltíssimes pistes. Respostes a hola@elrocodrom.cat fins al divendres dia 1 de maig a les 8 del vespre, al moment que es farà el sorteig, i ja està, us animo a participar-hi. La setmana que ve tenim Accessos, que doncs tornen aquí al Rocòdrom, van venir pel primer disco, no, pel segon, doncs ara venen pel tercer, i són una gent també fantàstica, ens ho passarem superbé. Anem a posar una cançó per tancar. Quina cançó de les... Escolliu una cançó, vinga. Pues ja que estem i que ell té una favorita, doncs podríem tancar amb la seva... Fot-li canya. By the blood in our veins. D'acord, doncs moltes gràcies per ser-hi. Us deixo amb Wild Wind i la seva cançó By the blood in our veins. Fins la setmana que ve. Adeu!